jo puc veure també llibres a la pesada. Josep Maria, llibres de lectura. Treballa amb iaia. Sí, home. Anem a parar el mòbil. Hola? Bé, esperem que acabin d'entrar. Aquí? I ara seuré. Els dono la benvinguda i... Bé, molt bona tarda a tothom. Benvinguts. Moltíssimes gràcies. La sala fa goig. Ens sap molt greu que hi hagi gent que s'hagi quedat fora. Però bé, us donem les gràcies per acompanyar-nos en aquest acte que hem organitzat des de l'Assemblea Territorial d'aquí de Sant Cugat, amb la col·laboració d'Òmnium. Els companys d'Òmnium, moltes gràcies, que també són presents avui. Moltes gràcies al regidor Joan Puigdomènech, que també ens acompanya. Moltíssimes gràcies al jutge Vidal per acceptar un cop més una invitació. Vam gaudir-lo ara fa ben bé un any aproximadament, amb el seu discurs tan engrescador, tan pedagògic i alhora tan alentidor. Moltíssimes gràcies. Alhora també moltes gràcies a en Josep Maria Figueres, historiador i professor de la Universitat Autònoma, a qui deixem la presentació de l'acte. Qui millor que ell podia fer-ho? Com us deia, l'any passat vam gaudir de la visita del jutge Vidal al casal Torreblanca. Avui ha estat impossible. Fa més d'un mes que buscàvem emplaçament, però sembla ser que avui, dia 29, que era l'únic dia que el jutge Santiago Vidal tenia lliure, Sant Cugat estava ja ple a tot arreu. I abans de renunciar-hi hem preferit això. Pensem que el moment que estem vivint i el ponent s'ho val. Per tant, ens sap molt de greu la gent dreta i de peu, però segur que tots estarem aquí molt contents, encara que sigui drets. Moltíssimes gràcies. De tota manera, l'acte es grava i es penjarà el vídeo en el nostre web de Sant Cugat per la Independència perquè tothom que vulgui hi pugui accedir. Dir-vos també que ens demanen puntualitat en la finalització de l'acte, uns minuts abans de les 9, perquè a les 9 la sala ha de quedar lliure. I dir-vos també que en les vostres butaques heu trobat unes enquestes que us demanem, sisplau, que si sou tan amables d'omplir-les. Des de la Territorial de Sant Cugat necessitem les vostres opinions, els vostres suggeriments i fins i tot les vostres queixes. Bé, no vull allargar-me més, però sí, abans de començar, m'agradaria demanar un molt fort aplaudiment com a reconeixement i com a agraïment a tota la tasca i feina que ha fet el jutge Vidal. Senyal de suport total i incondicional envers la seva inhabilitació des de l'estat espanyol i que li volem transmetre el màxim d'energia positiva perquè pugui continuar treballant per aquest país que tant i tant el necessita i que tant i tant l'estima. Moltíssimes gràcies. Endavant, sisplau. Molt bona nit. Porto el text escrit per mort del temps i per la precisió de conceptes. Senyor regidor, moltes gràcies per estar aquí. Il·lustre conferenciant, presidentes d'Òmnium Portugal i de l'Assemblea Nacional de Catalunya. Tots, l'Ajuntament, coneixem la feina que fa, però aquestes dues entitats són tan importants que si no existissin les hauríem de fer. Per tant, ja que les tenim, mirem-les com unes flors.
Agraeixo, doncs, a l'Assemblea Nacional i a l'Òmnium Cultural que m'hagin confiat la presentació d'un personatge singular i ben representatiu dels canvis que s'estan produint en la societat catalana actual. Santiago Vidal i Marçal va néixer a Sant Sadurní d'Anoia el 1954. Llicenciat en Dret a la Universitat Autònoma de Barcelona, ha estat advocat laboralista del 1978 fins al 1989, que va guanyar la titularitat de jutge. Ho fou a Arenys de Mar el 1990 i 1991 i es va especialitzar en dret penal. Passà després a Sabadell, al jutjat de Sabadell, fins al 1997, que fou nomenat titular del jutjat penal número 3 de Barcelona. Ha estat magistrat de l'Audiència Provincial de Barcelona i membre de Jutges per la Democràcia. Tot, procuraré no fer cap oposició al text, però no ho resisteixo a dir. Tot una vida judicial troncada per una decisió política. Recentment, s'escolta bé al final, recentment ha estat separat per la mateixa judicatura de la seva professió i vocació que tant estima. El govern del molt honorable president Mas li ha donat una responsabilitat que ha adoptat amb il·lusió i nervi i que va lligada a les ànsies de justícia social i d'emancipació nacional dels sectors més motivats pel futur de la llibertat del poble català. Aquests són els trets més rellevants d'una carrera. Acadèmicament ha estat professor de Dret Penal i Criminologia a la Universitat Autònoma de Barcelona. Ha escrit diversos estudis i llibres, publicacions sobre dret penal, violència domèstica, la llengua catalana de la justícia, etc. Tant en revistes científiques com en editorials de prestigi, en una labor d'aproximar el coneixement de l'operativa de la justícia a la ciutadania, una altra de les seves passions i per les quals està avui ací. La seva implicació absoluta en la causa popular que de fa uns anys mobilitza la ciutadania l'ha configurat com un símbol, com un referent de la lluita, entre un estat poderós amb recursos legals i altres recursos de claveguera absolutament reprovables i una ciutadania que només disposa de la paraula lliure i del vot democràtic, o sigui de la ploma i la urna. Arran les seves manifestacions i sobretot pel seu suport a l'anàlisi i discussió a l'elaboració d'una Constitució catalana, ha estat apartat, doncs, d'una carrera en la que es va caracteritzar per un sentit solidari amb la població i una visió molt progressista en la interpretació dels codis jurídics. Les seves sentències s'han fixat en la igualtat, especialment la de races i gènere, en la protecció de menors, ha estat sensible. Ha estat clar, molt clar, plasmant l'accés, l'abús de l'indult del poder polític, sovint envers els mateixos polítics o empresaris afins, en una forma més de corrupció institucional que ha provocat més descrèdit de la política i dels polítics que tanmateix tan necessaris són en tota democràcia, malgrat la perversitat del corrupte que adquireix mitjans de comunicació, té la complicitat de bancs i del poder econòmic i entre lleis i xecs abusa del poder que, no oblidem, la ciutadania li ha confiat per un període de temps limitat. Vidal ha estat partidari de la modernització de la justícia, la corresponent millora financera del sistema judicial, de la igualtat lingüística, on el català és arraconat, i els qui s'omplen la boca parlant de la igualtat de les llengües, així com en altres casos que palesen la discriminació que patim els catalanoparlants a Catalunya, callen d'una manera fastigosa, com a morts. Vidal aspira a la plena independència judicial i més enllà de les interferències legals, però amorals, del poder polític en el poder judicial gairebé fins a confondre'l. Partidari, doncs, d'una modernització del sistema judicial espanyol, amb creació de jutjats i la plena instal·lació de l'eficiència més enllà de l'eficàcia. Parèntesi. Així hem de manifestar el nostre rebuig a l'absència encara de jutjat a Sant Cugat del Vallès, segurament l'única ciutat de l'Estat amb gairebé 100.000 habitants que no disposa d'un sistema específic propi de jutjats. Vidal aspira també a la democratització, amb l'abolició o rebaixa de les taxes judicials, que allunyen la justícia del ciutadà. Ha criticat la llei immobiliària espanyola i ha advocat a favor de la dació en pagament. La vinculació amb el grup de treball per la futura Constitució catalana, motiu pel qual el Consell General del Poder Judicial el va allunyar per 3 anys de la carrera amb una suspensió temporal fulminant, és el motiu pel qual visita avui Sant Cugat del Vallès, per parlar-nos de democràcia i llibertat, de constitucions i normes. Catalunya ha resistit 3 segles l'embat de lleis contra la identitat, cultura, societat, economia, cultura pròpies, fins que ha dit prou. I emprèn un camí modèlic, pacífic, democràtic, en una ruta nova vers el que els seus ciutadans decideixin. Hi ha qui pensa que l'Estat pot prohibir,
com ho feu amb el diari Concària, tancat i eliminat, com ho va fer amb el diari Madrid, que fou literalment dinamitat pel general Franco. De prohibicions de diaris, de partits, de suspensions, en sabem prou els catalans. Hem vist el 1924 la Mancomunitat suspesa per dictadors i el 1938 suspesa la Generalitat amb l'abolició del seu estatut. El que l'Estat oblida és que la força del poble portà després de la suspensió de la Mancomunitat una Generalitat provisional ipso facto i sense eleccions específiques el 1931 tornar una Generalitat. Un cas únic a l'Estat. Després, el 1938 i 39, s'anà també a una altra Generalitat, tornant al seu anterior president Tarradellas a ocupar-lo de forma també provisional. Això són fets. Si es suspèn l'autonomia, la ciutadania no només no ho entendrà, sinó que donarà, com els casos anteriors, presumiblement un vot total de confiança absoluta per aconseguir, passin els anys que passin, la plena sobirania. De la seva obra, per acabar, destaquem, remarquem els treballs La llengua catalana en l'àmbit judicial, publicat a l'Anuari de la Societat Catalana d'Estudis Jurídics, l'Institut d'Estudis Catalans del 2001, i que poden consultar, i els hi recomano, lliurement per internet. Simplement cal que en el cercador apuntin la paraula RACO, R-A-C-O, que és un dipòsit digital, una iniciativa molt interessant que ha fet la Generalitat, en què hi ha gairebé 500 revistes vives íntegres en PDF. Tots vostès poden consultar, simplement anant a l'Anuari o buscar per autors Vidal, i el trobaran ipso facto, poden buscar, per tant, aquest article que els recomano, clar, didàctic, acadèmic, precís, vigent. Pel que fa a llibres, indiquem només 4 títols. In-Justicia, el 2002, Los Tribunales de Justicia durante el Franquismo, 2006, Tortura i maltractes judicials, Funció i control dels tribunals, 2007, i el recent, els hi recomano, 7 pecats capitals de la justícia. I el més calent, de Pagès Editors, Una Constitució per Catalunya, Santi Vidal parla amb la periodista Marina Llançana, que també els hi recomano. I res més, Santiago Vidal, benvingut a Sant Cugat i moltes gràcies per la seva atenció. Gràcies. Bé, bona tarda a tothom. En primer lloc, permeteu-me agrair molt sincerament a tots els que esteu aquí. Sí? Perfecte, molt bé. Doncs primer de tot, permeteu-me agrair molt sincerament a l'ANC i a l'Òmnium, entitats civils que han organitzat aquest acte i que estan empenyent aquest procés que ens ha portat en només 5-6 anys a un lloc gairebé inimaginable a l'any 2008, 2009, 2010. De fet, heu escollit per estar avui aquí una setmana en la que jo estic absolutament convençut que ha començat ja el veritable, el pràctic, el real, no només el somni, sinó el real moment de la desconnexió de l'estat espanyol. I us explicaré per què tinc això. Per tant, el meu primer agraïment, si m'ho permeteu, per l'ANC i per l'Òmnium, Xirca, Quique, etc. Tots moltes gràcies. El meu segon agraïment, lògicament, per l'Ajuntament de Sant Cugat, en la persona del regidor, Joan Domènech, molt agraït, amb la teva alcaldessa hi tinc una gran amistat des de fa molt de temps, i per tant, continuar treballant junts en aquest projecte de país és una satisfacció. I per últim, si m'ho permeteu, a l'amic, perquè no puc dir, el professor, per mi és un amic, en Josep Maria Figueres, que ja hem compartit a altres llocs, Josep Maria, i que sempre em precedeix en l'ús de la paraula i em provoca un problema molt sincer, i és que em deixa pels núvols i llavors jo tinc la sensació que puc decebre a l'auditori si no mantinc el nivell molt alt. Ho intentaré. I a més avui ho intentaré fer-ho d'una manera ràpida. Primer perquè ens han de fer fora, segon perquè a mi em dol molt i aprofito doncs, a més dels agraïments per demanar-vos sinceres disculpes, tots aquells que esteu drets, em dol molt veure gent gran dreta, em dol molt que hi hagi gent que no puguen ni tan sols entrar, molta altra gent que està a la sala anexa i els que aniré a saludar personalment, ja us aviso, que esteu a la sala al costat, que no teniu la satisfacció, i jo la satisfacció de compartir amb vosaltres aquesta estona de manera presencial directa. I tancat el moment dels agraïments i de les disculpes, permeteu-me ja que anem una mica a obrar, perquè ha arribat l'època de començar a segar, de començar a fer feina. Ja hem projectat molt, hem somiat molt,
han parlat molt, que sempre és imprescindible fer aquest procés previ de reflexió abans de començar a actuar, però ara ja és el moment d'actuar. I què entenc jo per actuar? Doncs mireu, per actuar, per mi, significa... Perdoneu-me, volia fer un petit incís abans que res. És que l'amic Josep Maria us ha ensenyat aquest llibre acaba de sortir, d'aquesta setmana. Està calent, calent, calent. És, evidentment, el mèrit d'aquest llibre és de la Marina Llançana, no és meu. Suposo que tots coneixeu la Marina Llançana, diputada d'Esquerra Republicana durant 7 anys i una de les millors periodistes que tenim en aquest país. I quan el seu dia em va proposar, diu, escolta, ja que estem parlant tant de com volem que sigui el nou país, no? I per tant, els punts bàsics d'aquest marc legal, constitucional, que serviran per anar desenvolupant tot el procés legislatiu, per què no fem un llibre amè per la gent, un llibre de conversa, que és el que són. Marina Llançana conversa amb en Santi Vidal. I per tant és un llibre que es llegeix, de veritat, en una hora i mitja, el que el vulgui el tindrà llegit. Però ja que tu has tingut l'amabilitat de presentar-me, voldria dir-vos que els drets d'autor d'aquest llibre van a la Fundació Cultural Les Voltes de Girona, que és una de les més antigues defensant la cultura de Catalunya, i ens sembla que entre tots, precisament el que hem de fer és això, ajudar-nos a mantenir el nivell cultural del país. Bé, dit això, i anant ja per feina. Jo no sé si sabeu exactament què estic treballant ara, i per tant, abans de començar-vos les diapositives, és important que ho aclarim. Com has dit molt bé, Joan Maria, el Consell General del Poder Judicial, a instàncies del govern espanyol, és a dir, de la Fiscalia General de l'Estat, va considerar que un jutge no podia reflexionar, debatre i molt menys escriure el que era un marc legal alternatiu al sistema espanyol. Suposo que la pregunta que es devia fer és: si tenim la millor Constitució del món, per què hi ha gent que es molesta en pensar en una altra? Perquè són així. Bé, doncs potser hauríem de fer la reflexió a l'inrevés. Com és que hi ha gent que està pensant en altres marcs constitucionals diferents del nostre? Algun problema devem tenir amb aquest que porta intocat 37 anys, com vosaltres sabeu. Doncs bé, això em va suposar, i jo no estic gens petit, de veritat, penso que en el fons encara m'han fet un favor, perquè aquests funcionaris de la Maceta, aquests alts funcionaris de les èlits que governen Madrid, tenen el problema que no mediten les conseqüències del que fan. I quan em van sancionar, a finals de febrer del 2015, d'aquest any, pel que feien el meu temps lliure, perquè evidentment jo feia els meus judicis, les sentències i tenia jutjat la sala penal, on treballava absolutament al dia, com us podeu imaginar, doncs no se'ls podia res més que donar-me molt més temps lliure. Doncs l'he aprofitat. L'he aprofitat. He estat dissenyant, i en aquests moments us puc dir que està ja pràcticament acabat, pràcticament està pendent de revisió final i d'aprovació en el seu dia, però està ja molt, molt ben dissenyat tot el nou sistema judicial de la futura República de Catalunya. La justícia és un pilar fonamental de la societat i hem patit massa temps, podeu veure, cada setmana que teniu pleits ho patiu directament, personalment o familiarment, però ho podeu veure també cada 2 per 3 en l'àmbit de la politització de la justícia. Que un president d'una nació democràtica com és Catalunya hagi d'anar a declarar davant d'un Tribunal Superior de Justícia espanyol a Catalunya, no us enganyeu, per haver fet un acte tan perillós com és posar unes urnes perquè el poble pugui expressar la seva opinió, ja demostra quin és el nivell de qualitat de la democràcia espanyola i el nivell de la justícia espanyola que tenim a Catalunya. I per tant, jo estic intentant fer realitat un dels meus somnis, que és ajudar, aportant el meu petit gra de sorra, a dissenyar un nou poder judicial català, republicà, evidentment, de la República de Catalunya, que no pateixi cap d'aquests greus dèficits que pateix la justícia espanyola. Evidentment, això no es podrà posar en pràctica, com us podeu imaginar, la setmana que ve. Necessita un període d'entre un any i mig, que serà el període que durarà el procés constituent, que en la proposta de resolució que ahir van entrar 2 dels grups sobiranistes que tenen la majoria, com sabeu perfectament, del nostre recent inaugurat Parlament, doncs en aquest procés constituent de caràcter republicà, la justícia serà una eina més, com ho serà l'Agència Tributària de Catalunya, la Hisenda, com ho serà l'Agència d'Infraestructures, aèries, portuàries, vials, etc., i moltes altres més. Si alguns de vosaltres us heu llegit els informes del CAP, del Consell Assessor per a l'Atenció Nacional, veureu que sintetitzen, sota la direcció
de l'exmagistrat del Tribunal Constitucional, Carles Viver i Senyer, ells sintetitzen 19 àrees, 19 àmbits bàsics d'estructura d'estat. La justícia n'és un més. I per tant, per mi, va ser un honor que el passat mes de juliol, i ara us contesto una mica l'inici de la meva reflexió, va ser un honor que el passat mes de juliol el president Mas m'encarregués dissenyar aquest nou sistema com a director general de Justícia, és en el que estic treballant. Ho dic una mica perquè em trobo pel carrer gent com vosaltres, que sou tan bona gent, que em dieu jutge Vidal, com li van les coses? Necessito un Verkami o un crowdfunding, que es diu ara. Dic, home, no cal, gràcies. Però m'emociona, com us podeu imaginar, que la gent digui, escolti, si l'hem d'ajudar amb alguna cosa, tots ens hem d'ajudar amb moltes coses, perquè estem fent una cosa absolutament irrepetible, que és construir un país, passar d'una nació a un estat. I això no hi ha gaires generacions que ho hagin viscut. Jo sempre dic que nosaltres som una generació afortunada perquè viurem dos canvis transcendentals. El pas d'una dictadura a una democràcia, bé, n'hi ha algun que és jove a la sala, veig, i aquest segurament el 78, no hi era, però molts dels que estem aquí sí. I ara veurem el pas d'una nació que ha hagut de sobreviure encotillada dins un marc autonòmic a ser un veritable estat. I a més un estat no monàrquic, sinó un estat republicà. Tot i que després us explicaré un petit acudit, que no és tan acudit, aneu en compte, que pot ser una de les propostes, ofertes, que ens vinguin l'any que ve a l'hora de seure a la taula, perquè ens hi seurem, ja us ho avanço. L'any 2016 seurem a la taula de negociació bilateral entre Espanya i Catalunya. Jo això no en tinc cap dubte. Per molt que des de Madrid, com podeu veure, cada vegada criden més. Però jo sempre recordo quan em diuen vol dir que ens ho permetran, vol dir que és que aborden molt. Però me recordeu el que li deia Don Quijote a Sancho, no? Ladran, luego cabalgamos. En fent, que això és bo, això és bo. Per tant, jo estic convençut que sí, el 2016 ens asseurem. I ara us explicaré això de la possible república monàrquica, que algú, des de Madrid, ja ens està començant a fer arribar, allò per via diplomàtica, que es diu. Bé, dit això, permeteu-me que us passi 7 diapositives, serà molt ràpid, entre altres coses. Primer, perquè hem d'acabar d'hora, és a dir, puntuals. Segon, perquè em dol que hi hagi gent dreta. I segon, perquè em sembla que la part més important d'aquest acte que estem fent avui segurament serà el debat, que jo em sotmetré amb vosaltres perquè em pugueu preguntar tot el que us agradi. I abans que me n'oblidi, ja veureu que estic fent un preàmbul llarg, però és que no vull oblidar-me a ningú. Mercè Carulla, moltes gràcies per ser aquí. És un plaer per mi, sempre compartir amb ells. Bé, com podeu veure en aquesta primera diapositiva, us contesto una de les preguntes que més sovint ens fan amb els juristes. Escolti, però això que estem fent és absolutament nou, no? Estem inventant. Doncs no, no estem inventant res. El que passa és que la reacció de l'estat espanyol és tan visceral que sembla que sí, que estiguem fent una cosa... Bueno, el president Rajoy ho va dir, no? La proposta que ha entrat al Parlament és una provocació. Des de quan una proposta parlamentària pot ser una provocació? Nosaltres no provoquem a ningú. Senzillament diem, volem fer això i us ho comuniquem. Sobre que som ben educats i els hi comuniquem, abans de fer-ho, doncs a sobre ens diuen que provoquem. Home, doncs no. Escolteu-me, això que estem fent ara no és cap novetat. Al llarg del segle XX, i el que portem del XXI, 14 nacions, 14 territoris d'Europa, ja no me'n vaig a altres llocs del món, que també n'hi ha hagut molt més, sinó d'Europa mateix han fet exactament el mateix que nosaltres, per vies diferents, cada una en funció de la seva història i del seu context. Però hi ha hagut 14 nacions que s'han independitzat del seu estat matriu, la immensa majoria de manera pacífica i civilitzada, alguns dissortadament, de manera a través d'un conflicte bèl·lic, per exemple el cas dissortat dels Balcans, Kosovo, Sèrbia, Croàcia, Bòsnia, etc. Però molts altres, com i alguns us poden sobtar. Per exemple, Suècia i Noruega es van separar amistosament i avui són dos dels puntals d'Europa, dels països més civilitzats, a nivell ètic i de qualitat de vida dels més elevats. Finlàndia es va separar de la Unió Soviètica d'una manera civilitzada i així tants altres, Txèquia, d'Eslovàquia, etc. El Quebec, si haguessin guanyat els referèndums, s'hauria separat del Canadà i Escòcia, si haguessin guanyat l'últim referèndum, s'hauria separat del Regne Unit. I escolteu-me, el món continua caminant igual.
Per tant, el dia que Catalunya, i cada vegada està més proper, se separi d'Espanya, és que no passarà absolutament res. O més ben dit, si passarà una cosa, sí, que nosaltres viurem molt millor i d'una manera molt més digna i serem molt més lliures. Això és el que passarà. I és possible que en algun territori de la península ibèrica hagin de treballar una mica més. Senzillament això. Bé, dit això, fixeu-vos que si jo us he dit que em començat a desconnectar aquesta setmana, el dilluns, aprofitant que aquest acte l'organitzeu l'ANC, escolteu-me, no em dieu que no vau plorar d'emoció el dia que la presidenta de l'ANC va ser elegida, i no pels només 72 diputats, sinó per 77, que té una transcendència enorme això, per les conseqüències que pot arribar a portar, va ser elegida presidenta d'aquest últim Parlament autonòmic, i jo m'atreviria a dir gairebé Parlament de transició cap a la República. De veritat que aquell dia jo vaig estar, quasi us dic la veritat, quasi més content que el 27 de setembre al saber els resultats de les eleccions. Perquè van ser bons, però no tant com ens esperàvem. La veritat és aquesta. Si anem